és molt necessari, pel bé de tots, que el president de la Generalitat doni explicacions en aquesta cambra sobre el que ell coneix, el que ell sap del que està passant. Li vàrem demanar que ho fes quan van sortir les informacions del cas Palau de la Música Orfeó Català, pel qual té la seu embargada. Li vàrem demanar que vingués a comparèixer al Parlament a donar explicacions, no ho va voler fer. De fet, ho va poder evitar fins i tot amb el vot d'Esquerra Republicana de Catalunya. Li vàrem demanar també que ho fes quan van sortir les primeres informacions sobre el cas de la ITV, tampoc ho ha fet. I li tornem a demanar ara perquè expliqui el que coneix i doni tranquil·litat a la ciutadania. En aquest camí de la necessària regeneració democràtica insistim en la necessitat d'arribar a un gran acord en defensa de l'ètica en la política i en les administracions públiques, de les conductes ètiques, de les actituds ètiques, dels comportaments ètics en la política i en l'administració pública. És del tot necessari. De fet, és un engany, i és que el partit que pretén assumir en aquest Parlament la funció de cap de l'oposició resulta que és el mateix partit que col·loca a dins de la Conselleria d'Economia i Finances el seu secretari d'Economia, de Política Econòmica, com a assessor del conseller d'Economia i Finances.